El més baix de tot, Sara. Vale? Això, ara s'anirà fent salsa. Vale? I després ja quan estigui durat, llavors amb aquest vas tirant a poc. Però sempre que tingui salsa sota, perquè això és molt sec. I té que... Va, no surtis amb aquesta veu tan greu que després et posarem al YouTube i ja veuràs que... A mi no em poseu al YouTube. Oh, i tant que sí. I tant. Yeeey! El pavo! Happy Thanksgiving! Bé! Saps què queda molt bé? Si poses unes pets de... Yeeey! Feliz! Ciao. Hi, happy Thanksgiving! Hi, Leo! Hi everyone! Happy Thanksgiving! Hi!